Aquest dissabte, derbi gironí. El Club Hoquei Palafrugell visita el Lloret amb les ganes de seguir puntuant i és que els de Xevi Garcia encadenen 4 victòries consecutives contra el Mataró, el Voltregà, el Vic i el Calafell. Són setens de 16 equips i els separen 11 punts del primer equip que ocupa les places implicades en el descens. L'objectiu per aquesta jornada és clar, seguir sumant per mantenir-se a la part mitjana de la taula. El Lloret és 13è amb 16 punts i també lluitarà el partit per sortir de les places del descens directe. Com a locals han guanyat 3 partits i n'han empatat també 3. En l'enfrontament a Palafrugell, disputat fa poc més d'un mes a causa de diversos ajornaments per casos de Covid-19, els del Baix Empordà van remuntar un 0-3, finalitzant el duel amb empat a 4. Per aquest partit és baixa el màxim golejador i el llançador de faltes directes de l'equip de la Selva, Marc González, per acumulació de 4 targetes blaves. En la 19a jornada contra el Voltregà en va veure 2 de seguides. Així doncs, els golejadors de cada equip per aquesta jornada són Sergi Canet i Marc Figa amb 18 i 14 encerts per part del Palafrugell i per part dels de Xavier Albet, Max Til i Adrià Ferrer amb 15 i 10 gols respectivament. El duel corresponent a la 20a jornada d'Hoquei Lliga tindrà lloc a 2:15 del vespre a porta tancada.